cròniques de Gothel. Capítol 152. Combat d'altura a l'infern. Enmig del combat al límit amb el mestre del gran mestre, apareix Lucien a la nostra ajuda. Ens troba el grup que lluita contra Brotor. Eisenhorn està caigut, però s'aixeca com un espectre demoníac que ens barren el pas. Veiem unes fletxes de foc que ataquen brutalment a Brotor, caigué al terra, incendiat. Són les fletxes de Lucien, que entra triomfal. Paral·lelament, hem abatut a un altre espectre, però en queda un i el nostre company Eisenhorn. L'atac i Gothel acaben amb l'espectre maleït, que ha deixat paralitzat el gran Alistair. Només queda Eisenhorn, que ens ataca amb vehemència. De sobte, Brotor s'aixeca i ataca amb un encanteri poderós i letal. Mirem la porta de l'habitació, però no hi ha manera d'obrir-la. Gothel resa torn i ajuda Alistair a curar Eisenhorn. El paladí del bé té unes visions de Zariel, com si l'estigués curant de forma malsana, ja que Alistair utilitza la mà per sanar-lo completament. Brotor comença a murmurar des del terra i Lucien li clava unes fletxes perquè no es mogui mai més. Per un segon, el rostre de Brotor es suavitza quan veu a Lucien i per un moment diu: Reconozco tu rostro. La música! La música! Però canvia instantàniament i des del terra, Brotor llença un encanteri al príncep Elf. L'atac li talla els braços i el coronel amb fúria homicida li descarrega les seves pistoles. Brotor segueix viu. És una criatura que està patint. Amb força hèrculia, obrim la porta i arribem a la sala petita amb un home amb un vestit negre que dona voltes a una gramola d'on surt la música. Gothel i Bra'tac canten més fort sense parar. ¿Saben aquel que dice que es un tío que se muere? Estaba en su casa, metido dentro del plumier. En eso que va un colega suyo a verle, se para frente al féretro y dice: ya te lo decía yo, Evarito, el tabaco te va a matar, y tú dale al tabaco, y venga tabaco, y toma tabaco, y dale a la picotina, mamonazo, que era un mamonazo. En eso que sale la viuda, dice: déjalo tranquilo, que le ha atropellado un camión, dice: pero iba por tabaco. L'home ens explica un acudit i els cosins comencen a riure. Acaben al terra descollonant-se. Eisenhorn li talla la mà que toca la gramola. L'home, impassible, respon: Bueno, por lo menos no me has cortado la mano del pitillo, chaval. Alistair veu a Brotor que torna a canviar les seves faccions. Li ensenya el símbol de l'ordre de Huvirak, que el reconeix instantàniament. Li diu que va venir, però que no el va poder ajudar i es van marxar. No hi ha res que pugui fer. Només Zariel pot salvar-lo. Ens explica també que Zariel li ha robat l'ànima i no pot sortir ni entrar del temple. Huvirak el va intentar esperonar per anar a buscar la massa de les ànimes. L'únic que el pot salvar, el destructor de mons. També reconeix que un altre serà una màscara, poderós i gargantuesc, va venir en busca de Huvirak i la massa. De sobte, tot comença a tremolar fortament. Lucien cau al terra per un mal de cap que fa que li vinguin flashbacks. Veu imatges de la seva família que crema i ella està en un tanc d'aigua. I veu a un ser amb una màscara que el mira. Se li en va el mal de cap i ara té dubtes si ha estat a la Terra Mitja. Tot tremola amb molta força. El rei ja està aquí. Continuarà.